Una altra festa major a punt, feta per vosaltres, perquè la gaudiu, perquè la disfruteu. És il·lusionant treballar per aquest projecte, sabent que ens feu costat i que amb aquests 7 dies s'omplireu de vida i d'alegria els nostres carrers, matins i tardes i els vespres. M'agradaria també haver començat aquesta festa major una mica millor. Hi ha una notícia que ens ha trastornat una mica i és que els dos companys d'aquí, dels castellers de la Vila Gràcia, han pres mal guarnint el seu espai. No us vull demanar res, normalment mai ho faig, però avui m'agradaria que, si pot ser, un fort aplaudiment per ells perquè els arribi el seu nostre coratge. Moltes gràcies. Gràcies, veïns. I ara li passo la paraula al president del districte, l'il·lustríssim senyor Ricard Martínez. Estaven ahir a la partida. Molt bé. Una nova festa major. Contra la crisi, festa major a ritme de rumba, a ritme de tradicions populars, a ritme de la gent que treballa durant tot l'any, a ritme de la Federació de la Festa Major, a ritme de Catalunya, a ritme de cultura popular. Visca la Vila de Gràcia! Alcalde, president del districte, president de la Fundació Regidors i Regidores, consellers i conselleres del districte de Gràcia, vilatans i vilatanes, graciens i graciencas, amics i amigues, com cada any tinc el plaer de presentar-vos al pregoner de la nostra Festa Major. Però abans, deixeu-me agrair la tasca de la nova Fundació de la Festa Major de Gràcia, al seu president, a la Junta i a totes aquelles persones que feu possible que any darrere any els carrers es vesteixin de gala i fan de la nostra festa un esdeveniment de caràcter totalment nacional. Gràcia té cultura, gràcia té festa, gràcia té màgia i des de fa 15 anys, gràcia també té sabor. Amb l'Antonio Carbonell i en Sicus, nascut a la Vila, al carrer Francesc Giner. Des de petit sempre participava molt activament en la Festa Major, rumba gracienca, el futbol, ajudant a guarnir, vivint Gràcia. Gràcies a ella fa 15 anys veiem bona rumba catalana, bona rumba gracienca, per primera vegada des de l'any 94 al CAT. Net de l'oncle Manel, del nostre oncle, és fundador de Sabor de Gràcia, referent de rumba, deixeble de Gato Pérez i del Pescadilla. Sabor de Gràcia és, a més, l'autor de l'himne oficial de la Festa Major des de fa 10 anys. La van composar i van cedir els drets a la Festa Major. Gràcies, Sicus, gràcies, Sabor de Gràcia. Visca Gràcia, visca la festa i visca els nostres pregoners. Molt bona tarda a tothom, senyor alcalde, senyor regidor, digníssimes autoritats que esteu aquí presents, gracients i gracienques, rumberos i rumberes que esteu aquí aquesta tarda, voldria agrair-vos en primer lloc la distinció que se'ns fa en convidar-nos a pronunciar aquest pregó, el pregó del meu barri, de la meva Festa Major. Estem aquí presents avui no com artistes, no estem aquí com Sabor de Gràcia, estem aquí com a gracients. I voldria donar les gràcies a tothom per aquest reconeixement. El dia d'avui significa molt per nosaltres, ja que significa un homenatge a la rumba catalana i al nostre grup que durant 15 anys hem pogut portar l'alegria de la nostra música i el nom del nostre barri per gairebé tot el món. Moltes gràcies a vosaltres, de veritat. Bueno, sense més preàmbuls, voldria començar aquest pregó que el vull dedicar a tota aquella gent de Gràcia que de petitet m'ha aguantat, que a vegades li tanqués algun vidre de casa, i a tota aquella gent que m'han aguantat, doncs, veïns, tocant la guitarra, i a tots vosaltres, de veritat, moltes gràcies.
Presents, ole! Des de fa molts i molts anys, tal com mana la tradició, el 14 d'agost al barri de Gràcia s'hi fa un pregó. Aquest pregó dona pas a una setmana d'alegria i de passió multicolor. Avui a Gràcia comença la nostra festa major. Records nostàlgics que ens porten a quan érem infants, de quan decoraven el carrer perquè fos el millor engalanat. Records de gent famosa fent el pregó, d'anar en bicicleta i jugar a futbol, de trencar l'olla i anar a l'embalat de la plaça del Sol, de la rumba de la plaça Raspall, dels gelats de la plaça Revolució, de la nostra colometa de la plaça del Diamant i, com no, de comprar un braç de gitano al carrer Gran. De caminar pel passeig Sant Joan, comprar halal al mercat de la Llibertat. Anirem al barber a la plaça del Joaní i recordarem el gato, el nostre gato, a la plaça del poble romaní. Sonen pels nostres carrers les cançons del Pescaïlla, els gitanitos i morenos del gato i la rumba catalana del Paret i una del Sabor de Gràcia, que ja arribem a tots els indrets. I parlant de rumba, aprofito l'ocasió per demanar a les autoritats poder tenir un racó on de la rumba catalana es faci promoció. Sí, senyor, sí, senyor. Rumba, rumba. Un espai dins de la nostra festa major on de la rumba catalana sigui la principal atracció i on tothom puguem comprovar que gràcies, bressol de la rumba, i no perdem mai la tradició. Perquè gràcia et dona vida, gràcia et dona esperança. Mireu si gràcia és divina, que aquest any ens ha visitat el Tour de França. Ole! Si us vol convidar a una festa plena de solidaritat, d'harmonia, de civisme i de tolerància. La nostra festa major, que ningú trenqui la màgia. Un gran aplaudiment pels veïns i veïnes que amb el seu treball i esforç feu possible que els carrers del vostre barri siguin dormits amb tot el cor. Un aplaudiment, de veritat. Ole! Això sí, que no s'emprenyi ningú. Si el seu carrer no és guanyador, que sigui esportista i competitiu. Que això és gràcia, no és Eurovisió. Que hi hagi el soroll permès. No ens passem de la ratlla. Que el temps sigui tolerant, perquè la nostra festa sigui sent la més maca, la més gran. Els pixaners i pixaneres! Sí, els pixaners i pixaneres! Ai, ai! Pixaners i pixaneres! Sigueu més ben educats. Feu servir el servei públic, que són persones, no... Ja m'enteneu. Gats. I per últim vull que quedi present que els dimonis de Gràcia celebren 30 anys del seu naixement. Hola, dimonis! Fa molts anys! Vivem la festa amb alegria, amb pressa neguit, per disfrutar-ho tot. Perquè la nostra festa major és més que el Barça tricampió. Molt bé, molt bé!
avui amb molta tranquil·litat. Pregonem que la República de Gràcia obre les portes a tota la gent de benestar. Amb permís de l'alcalde de la veïna Barcelona, sempre arriba, vol ballar una rumba, menjar botifalda, beure rocamar, ja escolta sardana, com una escudella, ens hem barrejat, gracients i gracienca, es donen la mà, i sonem engegats, ja els castells de foc, anirem ballant. En la festa major, és la festa, és la teva festa, Gràcia i Esguarner, de joia i gresca. I és la festa, és la nostra festa, i el 15 d'agost, Gràcia està de festa, que no, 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 no es pot aguantar. Des de la plaça La Vila fins al carrer Mozart. Gràcia, no es pot aguantar. Això el carrer Tordera, que la rumba se'n ballar. Gràcia, no es pot aguantar. Puja en Verdi de mig, a Providència no de parar. No es pot aguantar. A la plaça Rovira, tota la gent és divina. Gràcia, no es pot aguantar. Baixaré Joan Blanques, de dalt. Gràcia, no es pot aguantar. Benvingut al carrer Perla, benvingut al primer. Gràcia, no es pot aguantar. Està present aquí. No es pot aguantar. Però que no, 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 no es pot, no es pot aguantar. Gràcia, no es pot aguantar. A la placeta Sant Miquel, allà segur toques el cel. No es pot aguantar. I el carrer Pugues, carrer de convivència. Gràcia, no es pot aguantar. Aniré al carrer Berga, on mai a pena. Gràcia, no es pot aguantar. Al carrer Fraternitat, on és una humanitat. No es pot aguantar. Un petó a tots, gràcies. Salut. Bueno, doncs com que Gràcia no es pot aguantar i la festa major no es pot parar, que comenci la festa. Visca Gràcia, visca la festa major, visca tots els que la fan possible. Felicitats, que comenci la festa. Thank you.